El mil fulls de verdures. Mil fulls de verduretes. Vinga, agafem. Tenim esbergínia. Tenim carbassó. Tenim tomàquet. I tenim... Vinga. Fantàstic. Vinga. Esbergínia. La tallem primeta. Si us fa mandra, tallar-la en ganivet. Vale? Hi ha mandolines. Vale? Tipo... com aquestes mandolines. Vale? I així vale? Es pot anar més ràpid. Tota aquesta esbergínia, el que faré... Mira, la posaré aquí de mentre i després ho sacarem. Llavors el que farem és estendre-la una miqueta més aquí i mentre vaig tallant tot l'altre, li tirarem sal. Vale? I amb això el que farem és que suïn una mica i perdin una mica la seva amargor. Vale? Sal i vinga, una altra capeta. Vinga. Si no teniu mandolina, a ganivetito. I així practiqueu el tall. Sal. Vinga, jo ho deixo aquí. L'ideal d'això seria que la tinguéssim més estona, eh? Però bueno, no passa res. Vull dir, amb aquesta mica ja està. De mentre vaig tallant totes les altres verdures. Les verdures estan totes netes, eh? Les he netejat abans de començar. Surt, deixem unes coses. Tota aquesta carbassó. Tenim el tomàquet. També el tallarem. Veieu que sembla molta verdura, eh? Però realment la verdura, a més, mengua bastant. O sigui que... Molt bé. Vinga, tenim carbassó, el tomàquet, que l'he tallat a rodanxetes, ceba tendra. Vinga, rapidet. També l'he netejat. Tot i que sempre va neta, no?, la ceba tendra, però per si acas, també, tot net. Vinga, ara agafarem un paper i tota aquesta esbergínia la sacarem una miqueta. Ja us dic, amb aquesta miqueta, amb aquest mínim temps, tampoc haurà suat gaire. Però, alguna coseta sí. I ens traurà una miqueta aquesta petita amargor que té l'esbergínia. I sobretot aquesta, també aquesta manera tan tersa que té l'esbergínia. Vinga, safateta de forn. Mireu quina cosa més fàcil, eh? Safateta de forn. Bon rajudi d'oli. A dins. Esbergínia. Podem fer, mira, podem fer o així i anar posant capes d'un o altre, un o altre, un o altre i fer com uns tovallons així, vale? Que així queda com molt cookie, o fer com capes. Vull dir, això ja com vulgueu. Jo crec que faré capetes així. Perquè així és com si fos una... un mil fulls. Vale? Com si fos una, com una moussaka o una lasanya. Vale? Però sense ser ni una cosa ni una altra. Vinga. Fantàstico, fantàstico. Molt bé. Vinga. Veieu? Una capa d'esbergínia i ara una capa de carbassó. L'esbergínia no la salo perquè ja l'he salat. Vale? O sigui que no li posarem sal. Vinga, sal. Una mica de pebre. Anirem salant i empebrant a cada capa. No salarem molt, però anirem fent a cada capa. Ceba tendra, cap a dins. Un gran invent. Rajudi d'oli. Vinga, ja tinc la ceba, el carbassó, l'esbergínia. Ara hi posem una altra esbergínia. Tiqui, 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 tiqui. Vinga, cap a dins. Pebreta. Vale, vinga,
tomàquet per sobre, com vulgueu, així, que quedi una mica cookie, vale? I ja està. Vale, dieu, quina cosa més fàcil? És que no hi ha més cosa més fàcil que això, vull dir la veritat. Vale, aromes, que no me'ls he preparat, però aquí tinc orenga. Orenga, l'orenga és com super mediterrània. No vull que se'm, que això se'm torri molt, vale? Perquè la cocció, això serà més llarga del que es torri. Llavors el que farem és tapar-ho. Vale? Ho tapem. Vale? Ho posem així ben tapadet. I això ens farà com una papillot, com un... Aquí dins, al fons, ens farà com una cocció aquí dins. Llavors ens protegirà molt les verdures. I ens sortiran les verdures més tendres, no cremades. I després al final, doncs veurem què fem. Farem una coseta aquí. Cap a dins. Mira les verduretes com estan. Tanquem el forn, sobretot el forn. Quan utilitzem el forn, obrim el forn, traiem coses, tanquem el forn, perquè si no ens baixa la temperatura. Aviam, buah, mireu. Buah, mireu. Així ho tenim, mireu. Entra el ganivet, perfecte. Genial, ho tenim. El que sí que farem ara és destapar-ho i li donem 5 minutets, perquè això s'enrossi una miqueta. Bé, anem a fer com un acompanyament. Un acompanyament o un reforç a les nostres verdures. I per això farem una salseta de iogurt. Li posarem llimoneta. Molt bé, remenem una mica d'oli, una miqueta de pebreta, li posarem una cullereta de mostassa. La mostassa aquesta és aquesta de, com de Dijon. Li pica una miqueta. Cap a dins. Pues li picarem cilantro. Vale. I si l'ha entrat per aquí. A picar. Bueno, què? Com ho veieu, això? Ben picadet. Fantàstic. Vale, consell. Aquesta salsa la feu com uns 20 minutets abans, o així, de menjar. Vale, perquè així agafarà tots aquests gustos, aquests sabors. Mireu. Mireu les verduretes com estan. Mireu les verduretes. Uf, quina pintassa, eh? I el nostre... Aquí també li podem tirar una miqueta d'oli verd, d'aquest. Ens donarà un sabor extra. Aquí ho podem posar, és el que us deia, això pot ser o un primer plat o un acompanyament. Podem posar una miqueta de verdureta amb una mica de pollastret, pot ser un primer plat perfectament. Aquesta salsa de iogurt, fantàstic, doncs li posarem per aquí sobre, salsa de iogurt. Mireu quina delícia. Que no ho voleu menjar ara, la salsa de iogurt la guardeu. Vale, la salsa de iogurt la guardeu a la nevera, tancat amb un tàper, i llavors així. Jo us ho he presentat així, però ho veieu, perquè és boniquíssim. Mil fulls, vale? Molt simple, molt bàsic, però ja veureu que quan ho feu a casa, vull dir, és una tonteria, però ja veureu quin gust. També li podeu posar formatge, i tindrà un altre gustet i tal, però aquí no he pogut donar formatge per no posar un altre làctic. I res més. El de sempre. Salut i teca. Adéu, adéu.